És el personatge amb més mala fama i més perillós de tot el bestiari. La llegenda de la Bíblia la fa batallar amb Sant Jordi. La Bíblia és el símbol del pecat, de la temptació i de la maldat amb essència. Amb tots vosaltres, la dansa de la Bíblia. La Bíblia.